Hola descobridores, avui les Franqueses. Parlarem d'una curiositat, ja que les Franqueses és la unió de 5 pobles: Corró de Vall, Bellavista, Gerona, Corró d'Amunt i Marata. El 1912 es va acabar l'edifici de l'Ajuntament. Es va escollir aquest punt neutral fora del nucli de la població perquè sigui còmode pels 4 pobles que formen el terme municipal. Tot l'edifici va ser pagat i moblat per Jan Sampere i Torres. L'edifici té 3 cossos completament autònoms i incomunicats. La part central correspon a l'Ajuntament i les dues bandes a sección de niños i sección de niñas, que són les antigues escoles, tal com ho indiquen els rètols pintats a la façana. Està situada en tot el mig del Vallès Oriental i combina un entorn rural, poc poblat i un entorn verd molt característic. Al seu voltant hi ha diverses rutes que podeu fer a peu o en bicicleta. És un dels majors productors de l'apreciada mongeta del ganxet, una legum amb denominació d'origen.